Soy Valentina Toqueo Osorio y soy directora de esta obra. Estamos a unos minutos del estreno. Los profesionales del teatro tenemos 3 reglas importantes: la disciplina, la escucha y mantener la calma antes de la función. Este es el escenario donde la ficción se vuelve realidad. Acompáñenme a ver qué tal están mis intérpretes. Esto aquí es el escenario donde están caracterizando, o para los que lo entienden, vistiéndose. Hola, yo interpreto a Sky y la que se acaba de ir es esto mismo que
Ja la conec, ja. I mentrestant jo sóc aquí, tancada en aquesta illa, barallant amb els del banc dia sí, dia també. Pobre director del banc. Tieta Roxy! Sofi, com ho fas? Cada vegada que et veig estàs més guapa. Que no van reconèixer. Amb tota la cirurgia plàstica. Tieta Tània! Ai, la meva filla. Tota una vida per davant i mireu el que està a punt de fer. Mama, que només em caso, que no em faig monja. A la meva època no ens casàvem als 20 anys. A la nostra època no ens casàvem i punt. No sé d'on ho ha tret. Però la meva filla es vol casar de blanc. Us ho podeu creure? Doncs a mi no em miris. No ha sigut pas idea meva. Sky! Us presento el protagonista de demà. Sky, Tània i Roxy, les meves amigues de tota la vida i les meves turistes. Turistes, diu! Quin valor. Hola, Sky. Encantat. La Paula m'ha parlat molt de vosaltres. Tot volent espero. Ostres, dona, la taverna està fantàstica. T'agrada? Doncs és tot mèrit de l'Sky, i te digues. No portes massa temps a l'illa, oi? No, vaig venir fugint del món de les finances i no hi penso tornar. I això? Uf! Em vaig cremar. Feia negocis amb gent de tot el món, però no podia veure... explorar-lo. Hauríeu de veure què ha fet amb el meu món. Ara estic cablejada, informatitzada i electrificada. És que, dona, no pots quedar enrere. S'ha acabat això, guarda els diners sota el coixí. Doncs a veure si inventen una màquina que sàpiga fer els llits. Si existís, aniries darrere seu dels fent i tornar a fer el llit a mà. Et conec, mama. Estàs de conya. Va, te'ls ensenyo tot, anem cap a dins. Vinga. Una barra. Per fi sortim d'aquesta barca fastigosa. Això no és res. Hauries de provar d'anar amb caiac pel pantà d'Ocabango. Cert, vaig llegir el teu llibre. Canoes i canives al Camerú. Ostres! Gràcies, Harry. Em van dir que vaig aconseguir vendre un llibre. M'agrada la gira per viatge. Em distreu mentre espero les terminals dels aeroports. Voleu saber una cosa interessant? Veieu aquesta taverna d'aquí? És estrany. Recordo que hi havia l'antiga quadra. Tenia sovint que dormir a les cabanes. Millor cabres que camells. Recordo una vegada al desert de Kalahari que el sol... Para el carro! Para el carro, Indiana! El que vull dir és que és la meva taverna. La vaig construir jo. A veure, no. La vaig dissenyar, però no em puc creure que l'hagi construït. Qui? La dona. Vaig dibuixar aquesta taverna amb un tovalló de paper fa anys, però no en tenia ni idea. I com saps que és teu? Els edificis són com els fills. Sempre saps quins són els teus. No en sé res de fills. Aquesta motxilla ha sigut casa meva tota la vida. Alegre excursionista. Creus que l'illa et podria inspirar per escriure un altre llibre? Això espero. Quan vaig rebre la invitació vaig parlar amb el meu editor i li vaig vendre un capítol de Retorn als llocs d'infància. Ah, que ets d'aquí. No, que va, sóc de l'Empordà, però la... L'última vegada que vaig venir a Grècia va ser per visitar una tieta i d'això fa. Doncs, havies d'escriure sobre la taverna de Massana. Així pots allà expliques com vulguis. No. Aquesta illa ha de seguir sent aquell lloc meravellós i secret que recordava. Esclar, però si vius aquí, potser el meravellós seria un vaixell ple de turistes carregats de diners. Aleshores, hi hauria d'haver algú per rebre'ns. On és tothom? Bona tarda. Puc ajudar-los? Què tal? Em dic Bill Anderson. Tinc una reserva al meu. Bill Anderson. Sí. Hola. Em dic Harry. Harry White. Harry. Right.
Sophie és Sofia en grec. Jo tenia una tieta que es deia així. Em van posar aquest nom per algú que es deia així. És per... On és la dona? M'agradaria poder veure-la i donar-li les gràcies per la invitació. Molt amable, doncs, home. No. Millor que no. És que és un secret. Millor no en sap res. Vaig ser jo qui va enviar les invitacions. Però per què? Perquè ella sempre està parlant dels amics de joventut i vaig pensar que seria genial que es convidés a
el personal suficient com per atendre les condicions. Estareu millor a terra ferma. Però què dius, home? Però si amb ell ja està més que acostumat a patir del seu art i en Harry està seguint un impuls. Següent emoció. Patir impuls. I tu, Sam? Jo estic visitant l'illa. Ja saps la valor que té per mi. M'encantaria, quedar-me a parlar dels vells temps, però me n'he d'anar. Sí?
germana persona. No. M'acompanyaràs demà a l'altar? Acompanyar-te? Sí, només seré una núvia de veritat si el meu pare m'acompanya a l'altar. Vaig a buscar la dona. Que sigui el nostre secret fins al casament. S'enfadarà? No, estarà un pis a sobre, veurà que som feliços i que tot està bé. D'acord. Està bé. Per l'amor de Déu, Sophie! Ara ho entenc tot! És el teu pare! Harry, Per això m'has enviat la invitació, perquè volia que t'acompanyés a l'altar. Doncs ja seré, penso de ser-la. Sophie, què et passa? Mira'm, Skylar, tu què no? Deixa'm, deixa'm! Què passa, què passa? Sophie, tot bé? Carinyo. Però què t'hi ha passat? Carinyo, ben prop, respira. Agafa aire, per favor. Ay, por favor. Mare de Déu! Voleu fer el favor de dormir la gent? I què voleu, despertar tota la punyetera illa? Es pot saber què fas amb això? L'he trobat a la meva dona. He tirat per una bala. És teu? Sí. No. És de... Hola, dona! Escai. Fas tu d'alcohol. Va, vés a dutxar-te immediatament, que avui no et casaràs amb la meva filla. Vinga, va. I vosaltres també a dutxar-vos. Va, per favor, per favor. I quan pugueu fer, poseu el xapant les lleis, col·loqueu les taules. Els filles tots i coberts. La meva filla tindrà un casament perfecte. Em sentiu? Per què tanta pressa, dona? Per un casament. Sí, respecte al casament... Veig que has guardat el meu ukulele. Sí. Per fugir les visites i les visites. Vinga, dona, que tu per això no necessites un ukulele. Sap què vols. Res, només he tingut una idea per una nova aplicació. No necessito la teva primera aplicació. Què hi fas aquí? Estàs vivint el meu somni, recordes? L'illa. La taverna. La meva realitat. Una feina de mules i una hipoteca de les grosses. Si vols li puc fer un cop de la taulada. Però no crec que arribi fins l'hivern. Se ocupa el major solet de la meva taulada. Moltes gràcies. No, sigues una màrtir. Jo també tinc fills, saps? I imagino lo dur que deu haver estat per tu, haver de cuidar una nena tota sola. Estic encantada d'estar sola. Cada matí, quan em desperto, agraeixo no tenir un home pitofàlgic que em toqui els ovaris. Soc lliure, soltera i és genial. Per què no em vas dir que era la Sofia la que es casava?
vas tenir clar des del principi. El meu camí és solitari. Benvinguts, Sophie i Sky, i benvinguts a tots els vostres amics que s'han reunit en aquest dia. I benvinguda especialment, dona, en representació de la família. Estem aquí reunits per dia... la Sophie. Ho has de saber. No és just haver-s'ho amagat de temps, de veritat. Mama, jo ho sé. Què? Els he convidat jo. Sophie, però tu com pots saber? Sophie, és que no sé qui dels tres és el teu pare. Un moment. Per això han vingut els tres. Mama, ho sento molt, però és perdonar-me. Podràs perdonar-me tu a mi. Què? M'és igual que et follissis a centenars d'homes. Les ambroques traguen. I no m'he follat. A Santa Rosa. Vinga. Un moment. A veure si ho entenc, La Sophie pot ser filla meva, però també la Harry de mi. Sí. I no és just que m'acusis a mi. Aquí només hi ha un culpable, i ets tu. Què? Sí, d'abandonar ma mare i casar-te amb una altra. No van així. Jo estava compromès i me n'havia d'anar a casa. Vaig fer el que feia correcte, però... Després vaig tornar. Què? Sí. I vaig dir a la Laura